Bueno, com tot, una mica rovellat segur que estem, però ja hem fet, ja hem començat a fer algun assaig, allò, per veure el què, i bueno, allò amb una mica d'oli crec que ho arreglarem. Han passat moltes coses durant 5 anys, i coses a nivell personal i a nivell col·lectiu que crec que són molt importants. Cadascú també ha anat construint la seva vida individualment, perquè era també una necessitat, després de 25 anys que portaven llavors junts, i el que sí que hem trobat molt a faltar sovint han sigut les cançons. I són les cançons, jo crec, el que fa que tornem justament a fer aquesta gira, que com diu l'Oriol és única, són 10 concerts, no vol dir que hi hagi continuïtat necessàriament amb el grup Gossos, sinó que ens centrarem en això, en fer un regal, perquè volem celebrar la importància d'aquestes cançons que nosaltres mateixos ens hem adonat del seu valor. Venim a disfrutar del moment nostre, del moment de la gent i a gaudir-ho.